Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat. Què és la solidaritat? Mireu, aquesta és una comparativa i en aquesta comparativa entendrem el que és la solidaritat. Us en recordeu el Pla Marshall? Tothom en parla molt bé del Pla Marshall. Quan es va acabar la Segona Guerra Mundial, Europa va quedar desbastada i el Pla Marshall va ser una ajuda de diners per tornar a aixecar Europa. En aquest moment, l'ajuda, si la passéssim a diners actuals, correspondria a uns 97.000 milions d'euros i l'ajuda va durar durant 4 anys i equivalia a 164 dòlars per habitant d'Estats Units. La reunificació alemanya. La reunificació alemanya es va fer durant 10 anys i va costar 600.000 milions de dòlars. I en canvi, el dèficit fiscal de Catalunya, per què dic que és solidari? Per ser solidari s'han de complir 3 principis. Primera, voluntat d'ajudar. Tant els americans com els alemanys van tenir voluntat d'ajuda. El segon, hi ha d'haver una quantitat, s'ha de pactar una quantitat. Els alemanys i els americans també ho van fer. I l'altre és una durada en el temps. Ells van pactar també una durada en el temps. Però què passa al cas dels catalans? Nosaltres, ningú ens ha preguntat si teníem voluntat d'ajudar. L'estat espanyol ens treu els diners i hem de callar. La segona, la quantitat no la sabíem fins fa poc perquè es havien amagat les balances fiscals. I la tercera, que hauria de ser una durada en el temps, el nostre cas és indefinit. Que la pregunta que ve és, què haurien de dir de la generositat catalana que ha portat a Espanya més del 9% del seu producte interior brut durant més de 20 anys? I a sobre encara ens insulten i ens menystenyen. Una autèntica vergonya.